De Banyins i de Banyines. Els Reis són aquí! Tèrmiques! I arribam aquí i mos hem gelat, no, Fran! Sobretot jo! Jo estic! Com estic? Com ha anat aquest any? Veig moltes cares que mos sonen i moltes de noves. Vol dir que Catapell és un poble que procrea, eh? Molt bé, molt bé, això m'agrada. I la loteria? Oh, ai, ai, ningú diria. Enguany en dur 5.000 paquets a cada ratxada. 6.000 a Catapell. I 3.000 per fora vila! Pues imagina't que la feixada demà! Jo quedaré solter! Patiol, avalà, patin, avalà, patin xan, camà, ni, barcó, ni, ni, ni. També molt malament, molt, molt, molt. Maratger, maratger, poquet. Bueno, mos ha dit que ell, clar, és que no mos ho hem explicat mai, però cada rei ve d'una banda i mos juntant tots a un altre vaixell i després mos traspassen a un altre vaixell i el rei no t'ho ha dit, que t'han de pujar, baixar, ara aquí, ara allà, ara vot aquí, ara s'escala, s'ha manejat un poc. Però que demà estirà preparadíssim per repartir tota aquesta quantitat de juguetes, eh? Així que no les preocupes. Yeah.
I tots hem de mirar per nosaltres i per els altres. Queda clar? Sí! Bueno, lo més important. Laura. Demà començant la repartida. I mos hem d'aixecar a les 4:35. No! Primers papàs. I una vegada tinguin el berenar fet, que s'aixequin els nens. Queda clar? Els nens a les 5, me diuen. I també heu de recordar als papàs que com que també duen regals per vosaltres, vos heu de portar bé. Queda clar? Bueno, abans de partir, volem donar les gràcies a la comissió dels Reis que sempre mos fa aquesta meravellosa rebuda amb un fort aplaudiment. Coexa i m'han dit el nom de l'altre camió i no me'n recordo.